Estem aquí al Fòrum de Ciutat per presentar el pressupost municipal, però també les principals inversions que tindran lloc durant aquest any 2026. Hem fet fòrums també de barri, als diferents barris de la nostra ciutat, sobretot amb la intenció de recollir aquelles propostes dels veïns i veïnes, de veure quina és la ciutat que volen i com això ho podem incorporar al pressupost municipal i a les nostres actuacions. Quan t'aixeques al matí, si respires aire, si sents soroll, tot això és medi ambient. D'això és el que parlarem al Fòrum de Ciutat, que és molt important que la ciutadania entengui que el medi ambient relaciona totes les coses de la nostra vida i també és molt important que nosaltres rebem la informació i el coneixement que té la ciutadania respecte d'aquests temes. M'ha agradat molt perquè és un contacte molt proper amb la gent de l'Ajuntament, amb l'alcaldessa. M'ha assabentat de coses que no sabia o de projectes nous que hi ha. Ha sido una cosa de contacto bueno para todo el pueblo y las preguntas dirigidas a la alcaldesa pues están bien porque así nos enteramos de las deficiencias que puede haber en los diferentes barrios. És evident que no sempre hi ha respostes que ens agradin del tot a tots, però em sembla que és una manera d'ir processant i arribant a aconseguir coses des de l'opinió dels ciutadans i pensar quines coses podem demanar perquè la ciutat funcioni cada vegada millor.